A l'apartat de societat trobarem la cavalgada de Reis. El passat 5 de gener a les 7 de la tarda, a Arenys Amunt, va haver-hi la desfilada de carrosses més reials, més coneguda com a cavalgada de Reis. Va començar des de la carretera de Lourdes i va tenir fi a la Rambla de Sant Martí, davant de la plaça de l'Església, on allà els infants van poder pujar a l'escenari per poder parlar amb els Reis i entregar la carta. La rua consistia de 9 carrosses, entre les quals hi havia els 3 reis amb una carrossa cadascú, el patge reial, l'estrella i una nova incorporació, la carrossa de les llaminadures. Gràcies a la gent voluntària, les maquilladores, els reis, el servei d'ordre que va participar a la cavalgada, es va realitzar amb èxit, ja que al fi i al cap són ells qui fan possible aquesta nit màgica. Gràcies a aquesta gent, els nens i nenes van disfrutar i gaudir de la cavalgada i creure un any més en els Reis. Finalment, els Reis van marxar ja que havien de començar a repartir regals. Tot va sortir com s'esperava o millor. A l'apartat d'institut trobarem una entrevista a una de les professores que està en el projecte d'educació emocional Montse Sánchez. Què és l'educació emocional? L'educació emocional és educar-nos a nivell d'entendre què són les emocions i sobretot dintre de cadascú com les sentim, reconèixer-les, com les podem arribar a regular a nivell d'aquí i com estan aquestes emocions, com pot repercutir en la meva convivència, amb la convivència amb mi mateix, que seria l'autoestima, i a partir d'aquí una mica aquest seria el que és el programa d'educació emocional, que el nen es conegui per dintre i a partir d'aquí que també coneixi una miqueta els altres per dintre, a passar aquesta barrera del llibre i del que veiem de fora. En el programa d'educació emocional d'entrada vam començar 3 professores, la Begoña Tabernero, l'Elisa Sala i jo, i a poc ja som fins a 6 professors, també hi ha la Olga, hi ha l'Anna Ros, també hi ha la Ruth i la Maria. Llavors ja hem fet cada vegada més un treball comunitari, que els dimecres ens anem reunint i una mica des de les diferents matèries treballar en diferents continguts tot aquest viatge interior. Llavors, de les coses que ens hem plantejat fer és, a part dels colors, que hem començat molt fons de l'ESO, de quart també, la Montse Pujol, al final els nanos ho han demanat i ho han fet a través de la matèria de català, és a dir, que estan tots, i em sembla també psicologia batxillerat, no sé si ho han fet, buscar una miqueta aquest viatge intern de reconèixer, d'entendre què és. Molt més enllà d'això dels colors, també a través de les diferents matèries, treballarem les 4 competències de l'educació emocional, que és d'entrada l'autoconeixement a nivell d'emocions, sobretot la regulació emocional, com fer-la, perquè això els interessarà avui i també pel dia de demà, l'autoestima i totes les autonomies, després tots els treballs de convivència i de relació social i finalment a nivell d'habilitats de vida, sobretot per portar una vida fluida i positiva. A l'apartat d'esports trobarem una entrevista amb una jugadora del femení Maresme. Hola, bon dia. Bon dia. Gràcies per venir. De res. Bé, explica'm una mica com va començar això del bàsquet. Bé, jo vaig començar perquè a mi sempre m'han agradat les pilotes i al principi vaig jugar a futbol i vaig dir al meu pare un any futbol i un any bàsquet. I quan vaig començar a jugar a bàsquet, doncs em va encantar. I doncs això. Què és per tu el bàsquet? Per mi el bàsquet és la manera d'oblidar-me de tot l'estrès que suposa l'escola, fer nous amics, tenir nous cercles amb persones noves, diferents, i crec que és una manera de saber compartir. Quants anys tenies quan vas començar? Quan vaig començar tenia 6-7 anys, vaig començar a segon de primària. En quin equip vas començar? Vaig començar a jugar a l'escola des de segon fins a 5è, o sigui 3 anys. Aquest equip estava federat? No. I has estat en algun altre equip? Sí, a 5è de primària vaig anar a provar la penya, vaig estar jugant durant 5 anys a la penya i després aquest estiu m'he canviat al femení Maresme, on estic jugant a preferent.
En l'apartat del temps trobem una entrevista amb l'Àngel Serena. Podries explicar com afecta el clima d'aquesta zona a la població i a la seva salut? Bueno, aquí a Arenys de Munt el clima és molt humit perquè estem al mig d'una riera. És una zona que tenim també el mar molt proper i llavors és una zona humida i hi ha moltes malalties o que s'agreugen o es poden a vegades complicar degut a aquest clima més humit. Però bueno, en general el que són també problemes al·lèrgics, a vegades hi ha gent que té problemes de bronquitis o asma al·lèrgic per la humitat, pels fongs que a vegades hi ha que provoca la humitat mateixa de l'ambient. També a vegades el tipus de vegetació que hi ha gent que té al·lèrgies, als plataners, que aquí també tenim la riera que n'hi ha, o els pòlens de diversos arbres, l'olivera, la parietària. El clima influeix, sí, influeix. Han augmentat les visites en aquestes èpoques de l'any per la grip o altres causes semblants? Sí, home, clar, estem en plena, o hem estat, ara comencem a baixar, però fins ara hem estat en plena època de grip. A la que ve el fred, ve la grip, i a vegades als voltants de Nadal, 15 dies abans, 15 dies després, normalment és època de grip, i sí, han augmentat. La grip i les complicacions a vegades de la grip. Val, doncs moltes gràcies i... A vosaltres, ja ho sabeu.